Bé, doncs estem molt contents d'aquesta jornada que sempre és especial, com és la presentació dels equips del club. Aquest any, doncs, com sempre, molta gent, molts jugadors, moltes jugadores, molt públic, molts pares, moltes mares. El club continua creixent, tenim més de 360 jugadors i jugadores, a més, amb una participació de noies d'equips femenins molt elevada, el 40% són equips de noies, 13 de 28, i això és un orgull perquè és un club amb molta gent hi participa, col·labora, i la presentació és la mostra viva d'aquesta implicació i participació de tothom. No? Sempre és la gran festa del club, és la festa de principi de temporada, i aquest any ha anat doncs, magníficament, molt bé, i estem molt contents. No? La culminació de la jornada ha estat el debut del nostre primer equip sènior masculí a casa, a la primera nacional estatal. Ja van debutar la setmana passada a Gavà amb una victòria preciosa i increïble, i avui han refermat encara doncs, aquest bon rendiment esportiu doncs, amb una victòria amb el Vendrell. No? El més important d'això és que amb aquest equip ja juguen molts nens, molts joves, que ara ja són jugadors, una gran realitat, que han crescut al club des de petitons i que ara amb 19, amb 20, amb 21 anys comencen a ser protagonistes i a tirar del primer equip del club. Això ha de ser una satisfacció, igual que també passa amb el primer equip femení, i això vol dir que treballem la base perquè juguin, perquè aprenguin, perquè s'ho passin bé i, a més, perquè puguin competir al millor nivell possible.